anem endavant i endarrere no toquem mai el cèrcol, d'acord? A veure, espera. Preparada la càmera? No pots mirar enrere, no pots mirar enrere. No, ni em pots tocar el cèrcol. Vinga. I ara cap enrere? No em pots tocar el cèrcol, Pots tocar el cèrcol? Molt bé. Molt bé, sí? Molt bé. Molt bé. Poc a poc. Cap enrere sense tocar els cèrcols. No es toquen els cèrcols. Molt bé. Estira més la cama, estira més la cama. Estira més la cama. Més. Molt bé. Estira més la cama. Ahí, molt bé. Ai. Vinga, ara tu. No es poden tocar. No es pot tocar, un culet. Vinga. Anar reptant, el cos per terra. Al carrer, què fas trobar la meva Sí, està cotxe. Escolta, Aire! Molt bé. Vinga, d'acord? Vale? Moixet, has d'acoixar molt el cap, Has d'acoixar molt el cap. No, que això és només per a ells, pareix més per a ells. És més fàcil que no No, tu fes-la com tu sàpigues. Vinga. Molt bé, vinga. Molt bé, Moixet. Espereu. Escolteu. Molt bé. Vinga, molt bé, Naya, molt bé. Molt bé, Moixet. Ho veus com surt bé, Moixet? Ja li ha agradat a la Moixet. No, el que passa és que tu tenen portes. Molt bé. Va, ja està bé. Ara farem la... Més recte. Aguanta't, que no t'aguantes. No t'aguantes. Primer diu que s'aguanta i ara Però diu que no. abans que digui, posa per aquí per intentar que vagi cap endavant. Recte, aguanta't bé. Aguantar-te ja està bé. Molt bé. Posa, us heu d'aguantar així. Sí. Posa més recte. Una mica més recte, més. Comença a fer un gat. Vamos, fem una voltereta. Que xulo.